Sempre havia pensat que la cosa més difícil que et podia tocar a la vida és intervenir després del president Pujol. I fins avui no m'havia passat mai. Avui deixo constància del difícil que és intervenir després del president Pujol i la seva extraordinària habilitat per explicar les coses que ell ha viscut. Jo hi afegiré alguns detalls, simplement alguns detalls. Des del punt de vista personal puc afegir-hi poques coses. Vaig conèixer Manent a finals dels anys 70, quan jo era un joveníssim director de la revista L'Avenç i intentava treure-li alguns autors al Serra d'Hort, mirant que la nòmina d'autors de l'Avenç anés ampliant-se progressivament, i l'Albert Manent, tal com ja s'ha dit, amb molta generositat es va incorporar en aquelles pàgines de revista que intentàvem que fossin molt àmplies i diverses des del punt de vista de la gent que hi escrivia. Després, ironies de la història, el vaig tractar, segur que ell no se'n recorda, quan ell feia de director general de promoció cultural, estava en el departament, i jo hi anava i sortia sempre malhumorat del seu despatx perquè mai tenia diners, sempre estava sense diners. Dic ironies de la història perquè ara penso en tots els que surten malhumorats del meu despatx pràcticament cada dia. Per tant, s'ha de tenir una mica de cura amb allò que es pensa quan un és jove, perquè a vegades quan no ho és tant es troba en situacions relativament similars. Evidentment, com gairebé tots nosaltres, he tingut ocasió de llegir articles al Serra d'Hort, a l'Avenç, a la premsa, als teus llibres, i totes aquestes coses formen part del meu, del nostre, del capital cultural de la nostra generació. Per tant, avui és un bon dia per dir gràcies. Recordo de manera entranyable un dia allà al Saló de Cent, on jo feia de regidor de Cultura, vàrem posar en marxa aquell mecanisme per concedir-te la medalla d'or del mèrit cultural de la ciutat. Va ser un acte entranyable que recordo i realment el tinc com un d'aquells dies bonics que es van produir al Saló de Cent de l'Ajuntament de Barcelona. No puc afegir gran cosa, no hem sigut amics, no hem sigut persones que haguem estat en la mateixa corda, però sí hem sigut persones, o almenys jo he viscut la relació amb tu, Manent, com la relació d'aquelles persones que tenen que veure amb la construcció del meu capital cultural, d'allò que jo sé, d'allò que jo soc, d'allò que penso sobre el país en el que visc, d'allò que jo penso sobre la realitat que m'envolta. Podria acabar aquí, però no voldria acabar aquí. Voldria afegir-hi un detall sobre, a títol una mica menys personal i una mica més institucional. Penso que tots aquells que estem convençuts que un país, que una nació és, sobretot, i abans que cap altra cosa, una cultura. Penso que tots aquells que pensem que el que determina la riquesa d'un país és la seva cultura. Penso que tots aquells que estem convençuts que una cultura, la cultura d'un país, s'expressa com un sistema i com una acumulació de capital, un altre tipus de capital, però un capital de caràcter cultural. Els que pensem que una cultura és sobretot un sistema de vasos comunicants amb moltes coses que interactuen i un capital acumulat, hem d'estar agraïts. Hem d'estar profundament agraïts, perquè juntament amb algunes altres persones de la teva generació vàreu aconseguir traslladar-nos, ubicar-nos en una cadena de la història que es podia haver trencat. Es podia haver trencat, va estar a punt de trencar-se. Es podia haver trencat i vosaltres no vau aconseguir que no fos així. Vàreu aconseguir, a través d'algunes de les vostres maneres de ser. Pel que he sentit, pel que jo sé de tu, em penso que se't poden agrair quatre coses. Una, la teva capacitat de construcció. La teva capacitat de construcció. S'ha dit, no cal que jo ho repeteixi, pràcticament al llarg de tots els anys de la teva vida és construir coses. L'altre, el teu respecte, la teva voluntat de continuador, el teu respecte per tot allò que havies viscut abans. També s'ha dit, en aquest joc de reivindicacions del modernisme i del noucentisme, en aquest joc molts de nosaltres hem sigut capaços de connectar amb el noucentisme i amb el modernisme a través de la teva feina. Però, a més de constructor i de continuador, has estat un gran reformador amb aquesta feina que abans s'ha esmentat en el Departament de Cultura en aquests anys primers, en l'època d'en Mas Càller. I ja s'ha posat en relleu, has estat un extraordinari estimulador de tota mena d'iniciatives, de neguits o de voluntats personals a través de tot el que molta gent ha aconseguit fer després de parlar amb tu, després de relacionar-se amb tu.
Ho ha dit el president Pujol, ho han dit totes les persones que han raonat. Has intervingut en la vida de molts de nosaltres i aquest és un mèrit, al meu entendre, extraordinari. Per tant, el reconeixement des del punt de vista d'aquelles persones que avui, des de les institucions del nostre país, intentem que aquesta feina que tu has fet tingui continuïtat. El reconeixement des del punt de vista de les persones que avui estem en el govern del nostre país. I la felicitació per aquests 80 anys, per la feina feta, per la feina que estàs fent i per la feina que faràs. Per tots nosaltres, els que ara intentem que el país tiri endavant des de llocs de govern, sabem que finalment el país no funciona i no avança si no hi ha una fortalesa notable de persones, d'idees i d'institucions en la societat civil. La nostra societat civil és com és perquè hi ha hagut, al llarg d'aquests últims anys, al llarg de la seva història, de manera ben especial al llarg d'aquests darrers temps, persones com tu. En nom de tots aquells que estem convençuts que els països es converteixen des de la iniciativa de la gent, com ara tu, moltíssimes